són futurs pares i la majoria d'ells ho seran per primera vegada. Participen en aquestes sessions en què un psicòleg de l'Ajuntament i una llevadora els guien i els ajuden perquè prenguin consciència del canvi important que hi haurà a les seves vides. Els professionals i les professionals solem posar els homes en un segon pla en aquest àmbit, no? I també l'entorn social també com que posa els homes en un segon pla, no? Llavors aquí el que volem és que siguin coprotagonistes amb la seva parella, no? del fill que tindran. El programa consisteix en 7 sessions en les quals s'aborden temes que afecten el pare des d'un punt de vista psicològic. Per exemple, les pors, inquietuds i incerteses abans i durant el part, el funcionament de la lactància o quina és la millor actitud envers la dona i el bebè. Però la idea és que entre tots, vale, cadascú li ha de dir alguna cosa positiva al Christian. És una persona transparent, jo crec que... Un tio molt divertit i atrevit, diria. Sí. Un s'ha d'entrenar també a com dir allò positiu, no només a la criatura, sinó a vegades no, també inclús a la pròpia parella i al revés, no? De vegades tu tanques algunes portes perquè creus que ja estic preparat, que no sé què, que hòstia, ja estaré... Ja no, estic afrontant, no sé què, i després quan estàs aquí ja vas veient coses noves i vas aprenent coses noves que en realitat inicialment pensaves que ja ho tenies segur, no? Ens ajuden a afrontar, sobretot al moment aquest que doncs, la por que tenim en general. O sigui, surto molt positiu i amb informació, sobretot. En total, uns 12 homes participen en aquestes sessions que es duen a terme al CAP de Sant Andreu i que formen part del programa Canviem-ho, una iniciativa adreçada a promoure la participació i la implicació dels homes en l'equitat de gènere.